formadora de pastisseria i cuina a Una de Postres. A xarxes ens podeu trobar com @unadeposttres, així que esperem que us uniu al nostre grup. A Una de Postres fem cursos i tallers per tot tipus de públic, des d'infants, amb tallers familiars i especialment amb la nostra extraescolar de cuina en els centres escoles del territori, com per adults amb cursos ocupacionals, tallers personalitzats o monogràfics com els que fem habitualment al Centre Cívic de Sant Pere i Sant Pau a Tarragona. Avui us presentem part del nostre monogràfic de postres en got, que vam titular Va de cítrics, perquè seran aquests ingredients els protagonistes de les nostres receptes. I avui anem a preparar tiramisú de taronja, aprofitant que n'és temporada. Som-hi! Per fer el tiramisú de taronja tindrem 3 elaboracions: una crema de taronja, una crema de tiramisú i després una barreja que farem amb melindros, sucats amb cafè i una mica de licor, que després us explicaré, però així ara teniu una mica l'estructura de la recepta. Anem a veure els ingredients. Per fer la crema de taronja necessitareu 100 grams de sucre, una taronja, 2 ous, dels quals només necessitarem els rovells, 30 grams de mantega i 25 grams de farina de molès, comunament coneguda com a maicena. Per la crema de mascarpone necessitarem 150 grams de nata per muntar, el 35% de matèria grassa, mínim, i ben freda. 150 grams de mascarpone, una taronja, però realment veureu que en farem servir mitja, i després 50 grams de sucre, però els tenim dividits en 2 bols, 25 i 25. Ja us explicarem el per què. I finalment necessitarem melindros, no us poso un nombre perquè depèn del recipient que feu servir per emplatar finalment, cafè, preferentment recent fet, pot ser tant espresso com soluble, com vulgueu. I opcional tenim l'amaretto, que és un licor de cafè, que és a posar un rajolinet, o sigui que no patiu per si n'ha de prendre la canalla. D'acord? Comencem amb la crema de taronja. Com veieu, hem tret ja el suc de la taronja. Important que estigui colat, separat ja els rovells de les clares. Les clares en aquesta ocasió no les farem servir, feu merengue o el que us vingui de gust, en aquest cas, i anirem incorporant els ingredients. Fixeu-se també que no he llançat la pell de la taronja, perquè ens servirà després per decorar, o sigui que la reservem, però important no llançar-la. El primer que farem és incorporar en un cassó mateix, no cal que feu servir cap al destri, els rovells per aquí, el suc de taronja. Veureu que és molt semblant al que seria una crema pastissera, l'únic que fem substituir el líquid de la llet pel suc de taronja en aquest cas. Incorporem el sucre. Ara això farem una prèvia, ho barregem una miqueta. Ja tenim desfet. En fred hi posem la maicena i remenem bé fins que no ens quedi cap grumol. Quan tinguem la maicena integrada, ho portarem al foc mig alt. I el que sí que és important és no deixar-la remenar tota l'estona fins que ens qualli. Amb l'ajut de l'ou i la pròpia maicena, la crema ens quallarà una estoneta. Si us hi fixeu, ens hem deixat per posar la mantega. No l'incorporarem ara en calent perquè si no se'n desfaria i tindríem un oli, no ens interessa aquesta textura. El que farem és que una vegada tinguem quallada la crema, la incorporarem i incorporarem la mantega i amb la varilla mateix la desfarem, però no ens quedarà tot oliós, ens quedarà amb una untositat que ens anirà molt bé per la pròpia crema. Si m'espereu un moment, vaig remenant mentre això qualla. Mireu, i ara aquí ja ho tinc quallat. No patiu per aquesta espuma que es fa, això és una mica del sucre, d'acord? Us ha de quedar tal com així, sense parar de remenar. Pràcticament comença a espessar quan arranca el bull, però molt de compte que no se'ns enganxi res, d'acord? Quan ho tenim així, és el moment d'incorporar
la mantega. La tenim aquí. Posem els nostres 30 grams de mantega i remenem. Ràpid, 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 ràpid. I tot seguit el que farem és passar-la amb una safata perquè se'ns refredi. Posarem un fil mapell i la deixarem refredar primer a temperatura ambient i si podem mentre acabem l'elaboració, refrigerada millor. D'acord? Ja tenim la safata, la crema amb la mantega integrada i la passem cap aquí. I ara us diré un truco molt bo per abans de posar el film. Això que el film no deixa de ser un plàstic. Tenim una crema que està calenta i és preferent deixar-la refredar una mica. Què passa quan tenim les cremes, tant aquesta crema com la de llimona, la pastissera, qualsevol crema, que els deixem refredar i què passa? Que se'ns fa un pèl com a plasticat, no? Una mica lleig. Doncs el que farem, truco, tipus de postres, és fer-hi una pluja molt suau de sucre damunt, que què ens farà? L'escalfor fondrà el sucre, ens farà una pel·lícula d'aigua molt fineta, la quantitat de sucre que hi hem posat no afecta en absolut a la dolçor en la recepta i el que ens fa és que ens evita, ens impermeabilitza la crema perquè no se'ns faci aquesta pell. Una vegada ja tinguem la crema una mica més tèbia, que ja no estigui tan calenta, hi posarem el fil mapell, com hem dit, i ja podrem passar a la nevera, d'acord? Doncs ara la deixem refredar. Tenim la crema de taronja refredant a la nevera ja. Anem amb la segona elaboració, amb la crema de mascarpone. El primer que farem, en un bol, hi afegirem el mascarpone. Penseu que ha de ser mascarpone, no s'hi val Filadèlfies, ni formatges d'un altre tipus. I el mascarpone, tothom el coneix pel tiramisú, no li traurem protagonisme. Mascarpone, dintre 50 grams de sucre. Us en recordeu que us he dit que aquesta recepta portava 50 grams, però necessitem 50 que vagin amb el mascarpone. La taronja que teníem, hem tret el suc colat només de mitja. També l'afegim. I tornem-hi. No he llançat aquesta meitat de la pell de taronja perquè incorporarem també la ratlladura. Important quan ratllem la pell d'un cítric. Hem de ratllar, en aquest cas, farem així, només la part de la pell. No us passeu, us aneu a la part més blanquinosa perquè amarga, d'acord? Si no teniu un ratllador d'aquest tipus, tan finet, un ratllador d'espècies, tipus microplane, feu-ho amb el ratllador més finet que tingueu a casa. D'acord? Penseu que la ratlladura és el que ens aportarà la major part de l'aroma en aquesta crema, més que el suc, penseu? Quan tenim això barrejat, una mica així, amb la llengua primer, i ara hi posarem ja la varilla. Varilla manual, No cal que munteu res, que l'únic que volem és, en aquest cas, és barrejar. Però se'ns han d'integrar els ingredients. Una part de l'elaboració feta. Anem amb la nata. Per la nata, espereu que agafo un bol. Per muntar la nata, super important. Dues coses, que estigui freda i que tingui més del 35% de matèria grassa, perquè si no, no ens muntarà. Podeu posar tot l'empenyo que vulgueu, que no us muntarà. I també important, ara us ensenyaré el punt que ha de tenir quan muntem la nata. Si ens passem de muntar, si muntem més estona del compte,
se'ns convertirà en mantega, se'ns separarà la part grassa de la part líquida, del suero, i llavors tindrem una mantega fantàstica per una nata pèssima, amb la qual l'haurem d'apartar i repetir l'operació. D'acord? Doncs tenim la nostra nata, fantàstica freda, tenim el sucre, els 25 grams de sucre que havíem reservat, que en aquest cas els posarem al principi perquè és sucre amb gra. Si tinguéssiu sucre glaç, el posaríem una vegada i haguéssim començat a muntar una mica la nata. Però bueno, com que estem en dies de confinament, no tothom pot tenir sucre glaç a casa, sucre normal i fora. I ara sí que, per no cansar-nos més del compte, si teniu un artilogi tipus aquests, una batidora elèctrica, 2 varilles, o la que en té només una, i si no, la de tota la vida, a muntar. Primer velocitat baixa, perquè si no ens esquitxaria molt, i a poc anirem pujant la velocitat. Recordeu que posem el sucre gra perquè se'ns desfaci, no volem que la nata, i tota la crema de mascarpone, una vegada la tinguem integrada, notem aquells cristallets de sucre. Per això necessitem temps perquè es vagi desfent i escalfant, perquè d'alguna manera no és com fiquem el sucre al cafè amb llet que està granís, no es fa en un moment. Aquí tenim la nata freda i tardaria una mica més en desfer-se, per això l'hem de posar al principi. Encara no es pica a tope, però no res, anem a màxima velocitat. Si us hi fixeu, al començar a canviar la textura, es comencen a intuir les ratlles de les varilles, però encara no podríem dir que està semimuntada. El punt de semimuntada el tindríem ara. Ara tindríem la nata semimuntada, que en moltes elaboracions de semifreds us demana que la nata no estigui muntada del tot, seria aquest punt. Però ara la volem muntada del tot. Podríem fer l'experiment pràcticament com el de les clares muntades, de ficar-nos el bol sobre el cap, perquè realment no cauria, no cau, ben muntades. Això, cuidado quan ho feu, heu d'estar molt segurs que està ben muntada, d'acord? I una altra cosa important, si us heu fixat, jo no he picat les varilles per netejar-les en el bol. Per què? Aquí li hem donat un aire a la nata. Si piquem en el bol, aquest aire ens marxa i fa assentar la nata. No volem perdre aire, el que volem és que sigui esponjosa i ens mantingui tota aquesta textura. Què farem ara? Mix. Barrejarem aquestes dues elaboracions. Quina amb quina? Bueno, seria una mica més igual, però jo tinc per costum afegir la nata a lo que seria el mascarpone. Ho farem amb moviments envolvents, agafem una porció de nata i moviments envolvents. Què vol dir? Que a poc, sense treure l'aire, hem d'anar integrant la nostra nata a la crema. Penseu que és important que no veiem la nata en si mateixa, no veiem aquests trossos blancs en el mascarpone per llavors afegir-ne una porció més. Fent aquests moviments aconseguim no perdre l'aire. Si ara agaféssim la varilla i la duguéssim aquí en forma molt energètica, el que acabaríem perdent l'aire que li hem donat al muntar, cosa que no ens interessa. I aquests moviments seran molt repetitius i molt recurrents en moltíssimes elaboracions en pastisseria, o sigui que si no n'heu fet mai us recomano que practiqueu, perquè en molts casos són la clau de la recepta. I ara ja, pel que queda, posarem tot. Una altra cosa que us volia comentar, no us he dit quantes racions ocupava les proporcions en les que treballem avui. Per què?
perquè dependrà molt del got que utilitzeu, d'acord? I us farem diversos tipus d'emplatat, o d'engotat, en aquest cas, perquè fem postres en got, i a partir d'aquí el que tingueu a casa, no us mateu a buscar coses rares, intenteu adaptar-vos al que teniu. Però per què aquesta opció de postre amb got? I més amb el tiramisú. El tiramisú penseu que si no després comúment s'ha fet en forma única, rectangular, i després és bastant difícil de fer una porció ben feta, individual, i emplatar-la en condicions. D'aquesta manera veureu que tindreu la vostra porció individual, perfecta, que es veuran les capes, boníssima, amb la seva decoració, i no perdrem res en el moment d'emplatar. Per això són tan recomanables els postres en got, i més amb una elaboració com aquesta, que penseu que si la feu avui no la podreu menjar fins demà. Tiramisú us recomana que reposi almenys 14 hores, i si són 24 millor. Amb la qual cosa podeu tenir els vostres gots ja muntats perfectes, només que els hi falti el retoc final de decoració, perquè no absorbeixi molta humitat, i ja ho tindreu. Doncs bé, tenim la crema de taronja a la nevera, la crema de mascarpone aquí. Només ens queda començar a emplatar. Deixeu-me que posi això en mànigues pastisseres i ara tornem. Ja tenim les nostres cremes emmangades, crema de taronja, crema de mascarpone, i tenim aquí els melindros, el cafè, calentet recent fet. Això penseu que és com mullar les galetes a la llet. Quan més temperatura tingui, abans ens absorbirà tot el líquid, el melindro en aquest cas. I posarem un xorret d'amaretto, de discreció, suficient. I us presento 3 possibilitats de recipients on podeu emplatar. Tot depèn de l'estoma que tingueu a casa vostra. La més recomanable seria aquesta, d'acord? Això és un got tipus xacolí. Si no, aniríem a una mida superior, que serien aquest tipus de bols. I si no, tindríem aquestes copes, per exemple, que en cap cas les omplirem fins dalt, les omplirem fins més o menys la meitat i li donarem el toc amb la decoració. Però bueno, perquè veieu una mica les possibilitats que teniu a l'hora de buscar recipients a casa per poder fer aquest postre en got, aquest emplatat. Una altra cosa prèvia que us recomano: no agafeu el melindro i el mulleu directament. Agafeu prèviament, emplatarem aquest primer, i jo he tallat ja més o menys a la mida els melindros que em convenen. Llavors el que sí que us recomano és que feu això primer, perquè farem una primera capa de melindros, sucats en el cafè, d'acord? Que estiguin mulladets, sense que sigui un empapat excessiu, però que agafi substància. Posarem la crema de taronja a la base i una altra capa de melindros. En total necessitem 2 capes de melindros. Si us imagineu una mica el que seria l'estructura, melindros, crema de taronja, melindros, crema de mascarpone. I després vindrà la decoració. Vale? Estem estructurats? Doncs som. Primer melindro cap a dintre. Com que el cafè està una mica calentet, sí que us recomano que feu servir estris, d'acord? I així també no us pringueu excessivament les mans. Aquí ara posarem aquest. I feu d'un en un, perquè si us entreteniu una mica en col·locar-lo i de més, el que es queda al cafè es va mullant més del compte, cosa que no ens interessa. I després només tenim un cafè ple d'illes flotants. I posem un pocinet més. Us fa una mica la idea, de com de mullat ha d'estar aquest melindro. Primera capa de melindros. Agafem la màniga pastissera. No sé si tothom que ens està veient sap com s'ha de fer una màniga pastissera. És molt important agafar-la, sempre l'agafo amb el dit polze, d'acord? I els altres dits em serviran per apretar el que seria la màniga. Sempre ha d'estar a pressió. Si deixem bosses d'aire, o ens acabarà sortint per dalt, o ens farà una bossa d'aire per aquí fora que tampoc no ens interessa. Llavors, o hi fem un nus, m'agrada controlar-ho millor així, o l'embolico en el dit fins que no es quedi morat, penseu que no passa res. I anem cargolant per tenir-ho pressió, d'acord?
Agafarem el got, primer farem una circumferència pel voltant d'aquesta crema, intentant omplir els espais buits i després ens anem al centre. Sí? En el moment en què tinguem que posem ara la següent capa, veieu que espessa, En el moment que posem la segona capa de melindros, els apretarem una miqueta i així ja podrem veure com s'ajunta ja tota la crema de taronja a lo que seria el contorn del got. Segona capa de melindros. Mirem, donem la volta. Això resisteix. Posem i apretem una mica. Penseu en qualsevol cas que com que han de reposar aquestes 24 hores preferiblement, en el cas de que no s'haguessin quedat mullats del tot, perquè sempre la primera vegada les vegades no surten perfectes. Penseu que teniu la humitat de la crema, la humitat del mascarpone, que us acabaran d'humitejar el melindro, sí que no passa absolutament res. Podeu fer servir aquest tipus de melindros, no hem parlat gaire dels melindros, aquest tipus de melindros secs, d'alguna manera, o els que són més tubets, tipus savoiardis, el que tingueu, podeu accedir, o el que tingueu per fer recepta a casa, cap problema, si són casolans, doncs millor que millor. Segona capa de melindros. I en aquest cas sí que pel tamany del got l'omplirem fins dalt. Amb la següent capa, que és la de mascarpone, que farem el mateix. Tot al voltant. Al mig. I el deixarem així reservat per acabar de fer després la decoració. I ara sí que es veuen bé les tres capes, melindros, crema de taronja, una altra vegada melindros i la crema de mascarpone a la taronja. Deixem un moment que emplato els altres dos i anem a decorar. Bueno, ja ens som aquí una altra vegada, ja els tenim tots emplatats. Al final aquest ha quedat una mica més ple del que tenia previst, però el gruix de melindros ens ho ha marcat. Pot ser un pòster per dos per compartir perfectament. Llavors, com ho decorem això? Tindríem diverses opcions. En aquest cas, per exemple, la crema que em sobrava, que en aquest cas no ha sigut gaire, li he posat una boquilla, que així quedi més curiosa. Si no teniu boquilles no passa res, amb la mateixa obertura us quedarà com si tinguéssiu una boquilla rodona, amb la mateixa obertura de la màniga, o sigui, no hi ha problema. Què podem fer? Podem fer com petites boletes, per exemple, perquè quedi així una mica més curiós. Seria una opció. Que em dieu, no, és que cada són més rústics i directament posem ja... ens ho mengem així, fantàstic. Ara bé, queda un toc important, que disculpeu-me que m'ha deixat els ingredients, el cacau en pols. Cacau en pols pur. No m'hi poseu ni colacau, ni Nesquik, ni coses similars, d'acord? Sempre haurem d'espolvorejar un bon tiramisú amb cacau. Li donarà un toc amarg que ens combina molt bé amb la resta. Sempre amb un colador, perquè així queda més escampadet, i només serà pegar-li una miqueta, un toc. D'acord? Quan tinguem el cacau posat, us en recordeu de la pell de taronja que us he dit que guardéssiu? Doncs ara la fem servir. La pell de la taronja, de la crema de taronja. Recuperem el nostre ratllador i ara aquí damunt li donarem un toque. Que es noti que és un tiramisú de taronja i no una altra cosa. Em fa que el tiramisú hi ha el clàssic, però ara n'hi ha de taronja, ja veig una vegada maduixa. Podeu fer tiramisús de pràcticament el que vulgueu, però que tindrà com a característic un tiramisú sempre la presència del formatge mascarpone, els melindros sucats amb cafè i aquest toc de cacau superior final. D'acord? Llavors, aquest seria
un possible acabat, d'acord? I aquests dos podem fer la versió més rústica, si voleu. Directament els espolvorejarem amb el cacau, una mica menys. Això val gust, Si us agrada més el toc amarg, jo poso un de cada. I la ralladura de taronja. I ja ho tindríem. La ració més petita, la mitjaneta i la XL per si voleu compartir. Espero que us hagi agradat molt i ens veiem per les xarxes. Adéu!